Aladdin, un musical genial, serà el plat fort de la tercera gala benèfica de l'associació Todos en Azul, que treballa per a les persones amb trastorn de l'espectre autista i les seves famílies. Serà aquest diumenge a les 6 de la tarda al Teatre Tarragona. L'objectiu és recaptar fons per al primer casal de l'autisme a la ciutat que impulsa l'entitat. La verdad que el musical es algo que para nosotros es importante porque tienen la oportunidad, ¿no?, de ir las familias a este musical con sus críos, con TEA o con otro tipo de trastornos, y somos conscientes de que si en algún momento chillan o padalean o tienen una rabieta, lo importante es que puedan ir, que puedan asistir y que no habrá ningún problema porque chillen o estén en algún momento que se tengan que levantar o cualquier cosa. El musical dirigit per José Tomás Schaffer ha obtingut diversos reconeixements d'àmbit nacional i combina a la perfecció la màgia del conte d'Aladí amb l'espectacularitat de la posada en escena. La gala s'iniciarà amb el lliurament de reconeixements a entitats que han col·laborat durant l'últim any amb les activitats i projectes de Todos en Azul. Y gracias a ellos, pues vamos, la asociación va tirando para adelante y va creciendo. Sin ayuda de estas 8 personas o 8 entidades, la verdad que es difícil, ¿no?, este camino. L'entrega de premis s'intercalarà amb la interpretació de peces a càrrec de la violinista Misha i la xaranga montblanquina Bandarra Street Orchestra posarà el punt final a la gala. Els tiquets ja es poden comprar al web entrades.tarragona.cat per preus que oscil·len entre els 15 i els 20 euros.